quan jo estava de servei, entrava a les 9 del matí hasta les 2 del migdia. El templete que ho feia a la plaça Universitat, conferència en ronda i tallers. Els veïns normalment passaven, bon dia, guàrdia, com està? Pues bé, i tal, i qual. I quan arribava a Nadal, pues aportava una botella de cava, unes... altres, en fi, aportaven alguna cosa. Felicitats, bon Nadal, tu deies, igualment, senyora. I així era a tot Barcelona que es veia. Encara ho fem per la gent necessitada i ho seguirem fent-ho mentre visquem. El treball que es fa és força important perquè pràcticament el 70-80% del que recull Avismón ara es fa durant aquesta època. Amb l'esperit nadalenc, més solidari, doncs la gent s'apunta i col·labora amb nosaltres. És una entrega simbòlica la que avui porten els nens de les escoles. La gran recol·lecta important la fem amb furgonetes que anem directament a les escoles. Els nens durant uns dies estan recollint productes a les escoles que serveixen, doncs, per fer els 300 i pico de lots que es fan per Nadal.